Tant de bo es pogués fer enrere el temps i evitar aquesta tragèdia. En aquesta batalla massa gent ha fet sacrificis molt grans. No és segur, però si no m'equivoco molt, crec que podríem arribar a fer que tots els que han mort els guerrers de l'espai tornin a la vida. I després anem a conquerir el planeta. Potser podríem portar les seves boles de drac aquí. Jo sé d'una nau que podríeu fer servir. És una nau espacial! Ho ha de ser! Jo també vull anar, Nama. Vull anar allà per fer ressuscitar un cor petit. Fill meu, cada dia ets més gran i més fort. Deixeu-me comprovar la composició atmosfèrica. He instal·lat un sistema de sensors baromètrics per calcular-ho. No hi ha gaire oxigen, que bé que he agafat una cosa dissenyada expressament per... Què fan? Es veu que no són els únics que han anat a Nama a buscar les boles de drac. I com se suposa que hem de prendre les boles de drac un grup així? Com ens encarregarem del traïdor d'en Vegeta? Em vol robar les boles de drac davant dels nassos! Doneu-me la bola de drac, faré un tracte amb tu. El Kakarot no hi és al planeta? Ve cap aquí. El Freezer ha fet venir les forces especials fins a aquest forat? Ja veig, Vegeta, que encara no te m'has mort. Ei, tu, qui ets? Que t'ho passis bé, Kakarot! Vegeta! Aconseguim reunir les 100 boles de drac. Digueu-me quins són els 3 desitjos que voleu formular per